I què tal? Conta'm com és l'ambient amb els actors. Superbé, amb els actors, beníssim, o sigui, els tenim supermimats, també, tot s'ha de dir, Artistes, a partir d'ara, només beureu aigua i begudes calentes. Cobren un bon sou, Anireu tapats fins aquí, tant de dia com de nit, tant dins com fora de casa. tenen les dietes pagades, tenen un cotxe que els va cercar a casa seva... No vull ningú malalt, m'heu sentit bé? Sí, senyora! No m'has sentit? Sí, senyora! Has tossit? T'he sentit tossir. Ho has fet o no? No! M'estàs dient loca? M'estàs dient mentidera? Has tossit o no? Sí o no? Sí o no? Artistes, a partir d'ara, fins al dia de l'estrena, prendreu doble ració de pròpolis cada 2 hores. Doneu les gràcies al vostre company. Hola, què tal? Com esteu? Què? Començar? Que Renal? Quin Renal no sent res?